Sobretot a la vista de temes d'avui, estem en una situació bona, però segurament ens hem de plantejar també una reflexió important en termes de consolidació i de continuïtat, que sempre és molt difícil. Anar 3 mesos al gimnàs, anar 1 any al gimnàs no és difícil, el difícil sempre és mantenir-se en bona forma. Doncs segurament ara el nostre problema és mantenir-nos en bona forma amb això. Agrair als ponents que estan ara a la mesa, però tots els que han acompanyat a la sessió d'avui també la seva participació, i fins a la propera ocasió. Bon dia a tots.